Can Calderón ha acollit un debat sobre la visió del turisme a Viladecans. Empreses i comerços locals del sector han participat en aquesta sessió que té com a objectiu detectar els reptes i oportunitats de la ciutat en aquest àmbit. Fa temps que hem engegat un pla de turisme que vam començar per la base, diguéssim, i mica en mica els fonaments han anat creixent. Creiem que és una oportunitat amb la qual no podem deixar-la passar. Nosaltres hem fet aquesta trobada precisament per conèixer-nos. Tenien coneixement, evidentment, del que està passant al territori, però poder calia fer aquesta trobada del sector i implicar tots els que estan operant al sector, i el Consorci en aquest moment hem aprofitat la seva campanya per posar en coneixement una mica què és el que tenim, que es coneguin i saber com podem treballar nosaltres amb ells i com ens podem ajudar. Està molt bé que ens preguntin, perquè de fet qui trepitja el territori cada dia som nosaltres. Qui té problemes a vegades amb el territori som nosaltres. Qui veu mancances o coses que han canviat també som nosaltres. No parlo de nosaltres en primera persona, sinó de totes les empreses que fem temes turístics. I també hem vist l'evolució del territori, que això ha anat canviant a millor, a molt millor. La trobada s'emmarca en la presentació de la campanya de promoció turística del Consorci de Turisme del Baix Llobregat, el Supermés, una iniciativa adreçada al públic familiar de la comarca amb activitats i ofertes especials durant els caps de setmana d'abril.